Si un dia arribem i aconseguim que el català es parli a l'escola, nosaltres desapareixerem. I ha sigut un desig que sempre he tingut. Dir que el dia que l'associació que ensenya el català als adults no és més necessària, vol dir que el català és corrent, és normal a Catalunya Nord, per tant, és el català que estem desitjant que arribi, que malauradament de moment no és. Voldrien només poder ensenyar el català als estrangers que s'instal·len a Catalunya Nord i que volen continuar la nostra llengua, la nostra cultura, perquè quan la descobreixen es donen compte que allò que els hi semblava una llengua dels savis, com sempre s'ha dit, una llengua de pagès, fins i tot un poc pejoratiu, és una llengua molt rica, molt important i que cal conservar, cal continuar i cal mantenir de cara a un futur que esperem sigui esplendorós.